Passem al punt 20 de l'ordre del dia, que és la moció subsegüent a la interpel·lació al Govern sobre l'energia nuclear. Aquesta moció, presentada pel subgrup parlamentari de Solidaritat, té la paraula per la seva exposició l'il·lustre senyor Antoni Strubell. Senyora presidenta, conseller, vicepresidenta, quan en aquesta cambra es presenten mocions a l'entorn de l'energia nuclear, sovint suposo que en les mentalitats de moltes persones o en la percepció de moltes de les persones es pot concitar una imatge de radicalitat, de model de societat apartada de la realitat. Aviam, l'esperit amb el qual el meu grup presenta aquesta moció, i els que van ser presents a la interpel·lació ho hauran pogut veure, és simplement fer un acte de responsabilitat. És fer un acte de responsabilitat. És una moció nascuda d'un moment ben concret en què estem davant d'una decisió importantíssima que s'està prenent en el nostre país a les nostres esquenes, és a dir, s'està decidint fora de casa nostra una cosa vital a casa nostra, com és una indústria tan important com és l'energia nuclear, i en canvi el nostre poble no té cap mena de poder decisori. Per tant, com a responsables polítics, què fem davant d'aquesta situació? Davant d'aquesta situació s'ha d'instar el nostre govern a assegurar aquelles coses que són assegurables, que no són gaire. Aquesta no és la moció que es faria amb una Catalunya com cal, és a dir, una Catalunya independent. Aquesta és una moció que es fa amb una Catalunya autònoma, dependent i dependent en quant a política energètica. També és una moció nascuda del coneixement. Cadascú, cada grup tindrà els seus assessors. Els assessors que hi ha a darrere d'aquesta moció són professionals, alguns dels quals presents i els quals jo saludo avui, amb la presència de membres destacats d'Alternativa Verda i del col·lectiu d'intel·lectuals compromesos amb els temes energètics, i penso que hem de prendre entre tots una determinació molt clara. No podem quedar-nos amb els braços creuats quan
importants decisions estan a punt de prendre's. Abans de finals d'any tots sabem doncs, que el Consejo de Seguridad Nuclear ha de decidir si donen 10 anys més de llicència a Ascó. Penso que és una cosa prou important. I també voldria dir que segurament no és políticament correcte doncs, parlar del to i de les percepcions que he tingut a l'hora de parlar amb els diferents grups, però la veritat és que veig una lleugeresa per part d'alguns grups a l'hora de parlar d'aquest tema que se'l treuen de sobre dient que no, això és una cosa que es decideix fora. Trobo impropi de grups que es diuen nacionalistes aquesta actitud. Estem davant d'una cosa vital pel nostre poble i penso que s'ha de prendre la responsabilitat davant d'això. En tot cas, jo voldria veure com quedarem els membres d'aquesta cambra i els diferents grups el dia que es produeixi una cosa greu en les nostres centrals nuclears. Pensem en les evolucions que s'han portat a terme a països com Alemanya, Àustria, Suïssa, amb el referèndum últim que s'ha pres a Itàlia, un país que s'està posant les piles, per cert, en tot el tema de la superació de la crisi. Per tant, no estem parlant de països secundaris que estan prenent passos importants cap a la superació d'aquesta forma d'energia, alhora que busquen noves solucions, sinó que estem parlant d'allò que s'està fent a les parts més avançades d'Europa. No podem obviar el que ha passat a Txernòbil. No podem oblidar el que ha passat al Japó. Hem de ser molt conscients. Per tant, una moció que insta el govern a assegurar que les decisions que es prenen des del Consejo de Seguridad Nuclear tinguin en compte els stress tests exigits per la Unió Europea, penso que és del més lògic sentit comú. Res d'aquesta moció va més enllà del sentit comú. Sí, senyor Teixidó, aquí estem parlant del futur responsable de la nostra nació i del sentit comú. No estem parlant d'aquelles decisions que es poden prendre en determinats àmbits i amb associacions i amb interessos ben creats. Aquí estem parlant d'allò que interessa al conjunt del nostre poble. Gràcies. Gràcies, il·lustre diputat.